Hola a tothom, soc la Marta i benvinguts a un nou vídeo de recomanacions de llibres. Hola a tothom, long time no see, I know. Soc la pitjor youtuber del món. Sí que vaig dir que aquest any penjaria un vídeo per setmana i segur que us heu estat preguntant en plan, bro, un vídeo per setmana, estem a març i només hem vist un vídeo a l'any. Disculpeu-me. Hi ha una cosa que estic fent que es diu segon de batxillerat, que ve amb uns quants afegits que són exàmens mensuals, selectivitat i universitat i selectivitat. O sigui que és com una mica de molt, però estem a Setmana Santa, és dilluns de Setmana Santa i m'he promès que gravaria ni que fos un vídeo per dia de la setmana per tenir molts vídeos per anar-vos penjant un cop per setmana al llarg d'aquests següents mesos, així que disculpeu per aquestes dificultats tècniques que hem patit aquests primers mesos del 2018. Vam dir que el 2018 seria molt guai, per tant anem a mantenir aquesta promesa. Primer de tot volia adreçar algunes coses abans de que ens poséssim amb el tema del vídeo d'avui. Aquestes coses són, primer, he gravat el meu vídeo anual dels Oscars, que sé que us haureu estat preguntant on està el vídeo de la Marta dels Oscars, oh my god. L'he gravat, no worries, l'he gravat. La cosa és que no m'agrada gens com ha gravat. Roll the clip. Bona nit a tothom. Ai, espera. La llum és bastant horrible i la qualitat tampoc em va agradar. En general no estic gaire contenta i el vídeo dels Oscars és un dels vídeos dels quals jo normalment estic molt orgullosa. Per tant, estic pensant que potser és millor regravar-lo i penjar-lo en un altre moment, encara que no en diguin quan van venir els Oscars, perquè total, l'època dels Oscars ja ha passat. Per tant, perquè sí, saps? Because why not penjar-lo? Doncs perquè em ve de gust. Per tant, potser el torno a gravar. Feu-me saber els comentaris que preferiu que el pengi tal qual, que el torni a gravar i tal. No l'he editat encara el que sí que he gravat, per tant, digueu-me què penseu. Després, quin dia de la setmana voleu que pengi vídeos? Dilluns? Divendres, dissabte o diumenge? Vull que sigui un dels dies del cap de setmana, però no sé quin us va millor a vosaltres. Potser ho vaig alternant aquestes setmanes, algun dia és divendres, algun dia és dissabte, algun altre és diumenge, ho aniré provant, però feu-me saber vosaltres també als comentaris quin dia us agradaria que pengis el vídeo. I la última qüestió que us vull fer és... Hem arribat als 2.000 subscriptors! Ai, que caic! Crec que obriré la porta perquè m'estic manejant una mica, to be honest. Hem arribat als 2.000 subscriptors, moltíssimes gràcies, no us ho puc agrair prou, vull dir, 2.000 persones? What? Em sembla superincreïble. Però en fi, això és un tema per un altre vídeo, que serà el dels 2.000 subscriptors, i us volia preguntar què voleu que faci pel meu vídeo dels 2.000 subscriptors. L'últim cop vaig fer un Q&A, per tant, què voldríeu? Un altre Q&A pels 2.000, i si és així ja podeu anar fent preguntes. Voldríeu un vídeo molt sorpresa, raro, que no tingui res a veure amb llibres i que sigui simplement de la meva locura i de la meva vida o alguna així? O voleu que per fi faci una bookshelf tour com a vídeo especial o room tour, o voleu que això sigui un vídeo diferent i que el vídeo especial sigui una altra cosa? Per tant, feu-me saber això, aquestes són les qüestions que us faig a vosaltres, perquè al cap i a la fi sou 2.000 persones contra una, per tant, clarament la vostra opinió compta bastant en aquest canal, per tant, si us plau, m'interessaria molt saber què en penseu, i sisplau deixeu-la als comentaris. Molt bé, i un cop dit tot això, comencem amb el vídeo. Avui estem aquí per fer un gener, febrer, març wrap-up, perquè anem a ser sincers, estem a 25-26 de març. Per tant, març ja s'ha acabat. O sigui que anem a fer els 3 mesos així d'una, de cop, i us vaig a posar el dia del que he estat fent amb la meva vida a l'escola. Hola? Oh, that was creepy. Well, anyway. Molt bé, anem a començar amb el gener, febrer, març, wrap-up. Very well, Manuel. Els llibres que m'he llegit. No estigueu decebuts amb mi. Encara em queden uns dies de març i pretenc que en aquesta setmana llegeixi moltíssim, vale? Però no he llegit moltes coses que anem a dir. D'aquests 3 primers mesos us vaig explicar què hem llegit. M'ha començat per, evidentment, llibres. Llibres que m'he llegit en aquests mesos. Vaig començar l'any llegint-me Before I Fall, del Lauren Oliver, que me l'he llegit en audiollibre. O sigui, no tinc aquest llibre físicament perquè només l'he llegit en audiollibre i me'l vaig llegir pel programa de ràdio amb l'Àlex. Shoutouts a l'Àlex. I em va... Bueno, tinc bastantes... En plan, em voldria fer un clip de lectura, a més hi ha una pel·lícula i també la vaig mirar i volia fer una petita comparació entre les dues coses. Ara mateix no em venen quins altres llibres m'he llegit, sé que me n'he llegit un altre, però no em venen. Per tant, diré els que m'he llegit pel col·le. M'he llegit
Terra Baixa, d'Àngel Guimerà, una obra de teatre molt guai. M'he llegit Ball robat, una obra de teatre de Joan Oliver que també m'ha agradat moltíssim. M'he llegit el poema La rosa als llavis de Joan Salvat Papasseit. I ara deixem enrere el món dels llibres i entrem al món de les altres coses, perquè recordem que això són favorites, per tant anem a parlar dels meus favorites d'aquests 3 primers mesos del 2018. Sèries de televisió. Oh yes! We're going there. M'he vist el que es diu moltes sèries en aquest 2018 perquè si una cosa m'agrada és procrastinar i les sèries són la millor excusa per fer-ho. Sabeu de què estic parlant, sabeu que vosaltres també ho feu. Les sèries que he estat mirant aquest 2018 que pugui recordar ara mateix són... Per començar vaig acabar Anatomia de Grey perquè tots sabeu què passa a la temporada 11. No en vull parlar, no ha passat prou temps perquè en pugui parlar obertament, però tots els que heu vist la sèrie sabeu què passa a la temporada 11 i jo, com a fan fidel, he decidit no continuar amb la sèrie perquè crec que sense aquest personatge la sèrie no pot continuar. Jo soc fidel a aquest personatge, per tant, vaig plorar la seva mort i em vaig gravar perquè era durant Vlogmas i no penso ensenyar perquè és massa lleig i em farien massa bullying durant massa temps. Vaig plorar la seva mort, vaig tenir el meu procés de dol, encara no l'he superat, encara estic en aquest procés. És més, he tornat a començar la sèrie des de la temporada 1 perquè vull veure aquesta persona viva, perquè en el meu cor està viva i en el meu cap està viva, per tant la mantinc viva en la pantalla. I he decidit no continuar, per tant, fem un minut de silenci, sisplau, per Anatomia de Grey, que m'ha acompanyat durant el 2017, perquè ja el 2018 no l'he mirat, però volia dedicar-li aquest minut perquè ha sigut una de les millors sèries que he vist. No de manera en plan... That is not correct. Because according to the encyclopedia of... No, és que a mi ha connectat amb mi. I a mi m'ha impactat i per mi s'ha convertit en una de les meves sèries preferides. Per tant, parlant de rewatching, he tornat a veure la temporada 1 de Gossip Girl, però només he vist la temporada 1 perquè a partir de la temporada 1 tot va cap avall i jo no vull veure Blair Dan, és una cosa que no vull tornar a veure pels meus ulls perquè em venen ganes de... I per tant, m'he quedat a la temporada 1 abans que vinguin les coses xungues de la temporada 1, o sigui, abans que apareixi la Georgina. I fins aquí el meu rewatch de Gossip Girl. També m'he vist la temporada 2 de The Santa Clarita Diet de Netflix, que em vaig veure la temporada 1 quan va sortir l'any passat i acaba de sortir la 2 i uau! Me la vaig veure tota en un dia. Like the year of just realizing stuff. He començat a veure Modern Family, que sé que porta anys i anys i anys, però no l'havia vist mai i l'hem començat a veure amb el meu pare aquest any i m'està agradant moltíssim, estic molt enganxada, la veritat, i em semblen superdivertits els episodis. Per tant, estic mirant aquesta com a sitcom, en plan de mirar cada nit abans d'anar a dormir. Oh my god! M'acabo de recordar d'una altra sèrie que he estat mirant, que en realitat aquesta la vaig començar a mirar definitivament l'any passat, però aquest any l'hem continuat mirant i aquest any hem arribat fins a mitjans de la temporada 7 i el 28 de març torna la temporada 7 per acabar i a partir d'aquí probablement no la miri més perquè se'n van 2 dels personatges principals. Crec que ja sabeu de què estic parlant de Suits. M'ha encantat aquesta sèrie, també s'ha convertit en una de les sèries que més m'ha agradat, vull dir, els personatges trobo que són superdivertits, el Mike, el Harvey, la dona, la Rachel és en plan un personatge que però aquests 3 i la Jessica, i és que m'agraden tots tant i és la vida que vull tenir a Nova York i tots els shots que feien de Nova York em venien moltes ganes de tornar-hi i la veritat, m'ha agradat moltíssim i quan s'acabi la temporada 7 probablement també la deixi de veure perquè se n'aniran 2 dels personatges principals, si ja sabeu de què parlo, ja sabeu de què parlo i no sé si vull continuar sense aquests personatges, ja veurem. Riverdale! No n'he parlat encara aquí, i és que em sembla que me l'he començat a mirar el 2018, crec, Sí, segur. Tot Riverdale estic a la setmana, en plan, cada setmana surt un nou episodi i jo me'l miro cada setmana, o sigui, temporada 1, temporada 2, bitch, I'm on it, estic aquí per tot, i ja m'he vist, o sigui, estic al dia, i també m'està agradant molt. Serà que pararé de dir que m'agraden, perquè no miraria una sèrie que no m'agradés, per tant crec que es dona per sobreentès que m'agraden les sèries que estic mirant. També he continuat veient Jane the Virgin, de la qual ja em vaig parlar l'any passat, però ha tornat la temporada 4 i també l'estic veient setmana a setmana com van sortint els episodis. També m'he vist tota la temporada de Zumbo's Just Desserts, que és una sèrie que estava a Netflix, que em sembla que és del 2016 i és australiana, però anava de cuina i és com un reality però de cuina. I jo soc superfan de fer pastissos, Marta la pastissera, Marta de Cake Maker al meu perfil d'Instagram per si voleu que us faci un pastís. O sigui que m'ho vaig passar superbé mirant-la, de nou la vaig mirar durant exàmens perquè
perquè estudiar si pots mirar una sèrie, am I right? O sigui que me la vaig mirar tota l'única temporada que hi és, me la vaig mirar. També he continuat mirant Game of Thrones, del qual me vaig mirar fins a la temporada 4. La temporada 4 vaig fer un peron durant tot l'estiu i fa unes setmanes vaig decidir reprendre-la i ara me l'estic tornant a mirar. No, temporada 5, perdó. I estic mirant a partir de temporada 5 i d'aquí poc em poso al dia, especialment aquesta setmana que tinc molt de temps lliure. També m'he vist Britannia, que és una sèrie nova de Sky, em sembla, i només hi ha una temporada, és d'aquest 2018 mateix, ja me l'he vist tota. Hi ha gent que l'ha comprat amb Game of Thrones i ara que ho penso sí que hi ha bastantes similituds. I han dit que és com una mica fail al costat de Game of Thrones, però havent vist les dues, jo és que les veig com coses diferents. O sigui, les veig amb preus diferents, amb budgets diferents, en plan que una és de molta alta gamma i l'altra no tant. Però a mi m'han agradat molt les dues, em va agradar moltíssim Britannia, m'ho vaig passar molt bé mirant-la i me la vaig mirar, doncs bé, una temporada en un cap de setmana. I a mi m'agrada molt i estic esperant que surti una segona temporada perquè em vaig quedar molt enganxada i amb un misteri bastant gran perquè al final va ser, oh my god, molt trencador, molt. Oh my god, no sé com m'he pogut deixar Outlander, que és una de les meves sèries preferides de la vida i l'he acabat la tercera temporada aquest any i és, oh my god, amazing. I crec que amb això concluïm la meva secció de sèries de televisió, perquè si me n'he vist alguna altra no me'n recordo. Pel·lícules evidentment no en parlaré, perquè ja en són masses, o sigui, més que sèries. El que sí que puc confirmar és que he vist totes dels Oscars, totes aquestes les he vist, because you know que jo estava desperta a les 5 del matí amb l'Alicia, la meva millor amiga, mirant els Oscars, o sigui que me les vaig haver de mirar totes per poder comentar en directe què passava. No estic contenta amb els premis, by the way. O sigui que sí, m'he vist totes les pel·lis dels Oscars i bastantes altres pel·lis des que hem començat l'any, però no me'n recordo, per tant no us les puc dir. Okay, now let's get into what you all been waiting for. Music. Maestro plays the piano, oh yes. She give me catching all night long, soothing arms my way. My back is aching and my body's sore. Don't stop, honey. You know that I want more. She give me catching all night long. Just by hitting you, I know I'll never, ever, ever be the same. I'll never be the same. I'll never be the same. I'll never be the same. Tú eres la máquina de baile. Si no tiene a nadie, vente pa' mi brazo, caile. Ese perfume se siente en el aire. Algo con más gentilidad. Dura, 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 dura. Que está dura, mano arriba porque tú te ves bien. Está dura, mamacita, te fuiste de nivel. Dura, mira cómo brilla tu piel. Está dura, dímelo cómo es que está dura. Yo te doy un 20 de 10. Está dura, dura, dura. I'm bad in love, ooh, ooh. But you can't blame me for trying. You know I'd be lying, saying you're the one, ooh, ooh. That could finally fix me. Looking at my history, I'm bad in love, baby. Why don't you just meet me in the middle? I'm losing my mind just a little. So why don't you just meet me in the middle? In the middle. Oh. La chica que yo soy tu chica. Representa tu bandera, mi música es nueva era. A mí me dan play donde sea. Machuca que estás que te quemas y no puedo más. Machica, oye, machica. Machica, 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 machica. Dale lenta, el golpe avisa. Mi no conoce Julissa. Vengo con la buena vibra. Con J Balvin, con Anita. Machica, machica, machica. Turbo Nitro en la máquina. Vai malandra, Eita louca, tô brincando com bumbum. Tum, tum, tum. Vai malandra, Eita louca, tô brincando com bumbum. Tum, tum, tum. Drop top Porsche, rollie on my wrist, diamonds up and down my chain. Cardi B straight stunning, can't tell me nothing. Bossed up and I changed the game. It's my big bronze boogie, got all them girls shook. My big fat ass got all them boys cooked. Went from dollar bills, now we popping rubber bands. Bruno sang to me while I do my money dance like. Welcome to the narcissism. We're united under our indifference.
side of America. We desensitized by hysteria, and we can pick sides, but this is us, this is us, this is out of on the way. Your new man rents a house in the burp and wears a man bag on his shoulder, but I call it a purse. Every year he goes to Malaga with all the fellas, drinks beer but has a six-pack, I'm kinda jealous. He wears sunglasses indoors in winter at night time. 25 minuts gravats, més els 8 minuts que he gravat abans que se m'apagués la càmera. Crec que seria hora d'anar dient adeu, perquè aquest vídeo serà un pal d'editar. Així que recordeu, si em podeu respondre a totes les preguntes que us he fet al principi, em salvaríeu molt la vida, m'ajudaria moltíssim a l'hora de continuar amb els vídeos. No perdeu la fe en mi, continuaré, I will survive, sempre torno, I always come back to you, així que no perdeu la fe en mi. Ens veiem en el següent vídeo, continueu llegint, continueu sent genials i fins a la següent. Bye bye!